I bé, avui recordem dues històries que s'han contat en estos quasi 2 mesos que han passat des de la Dana, perquè els seus camins s'han trobat i amb un final feliç. D'una banda, la mundialment coneguda com empresa Hydrau de banquetes de piano d'Algemesí. Es van visitar i ens mostraren la destrossa que es deixa el riu Magre. I d'altra, segur que el recorden, parlem de Joan, este pianista precoç de Paiporta, que ens va contar com l'aigua s'emportà el seu piano. Precisament, la família d'Hydrau el va veure així, a casa, en a punt tocar, assegut en una cadira. I avui han anat a casa de Joan amb un regal especial. Ni d'Orient ni de Lapònia, venen d'Algemesí. Els germans Romera van veure Joan per televisió i volien que una de les primeres banquetes artesanes que feren només reobrir l'empresa fora per a ell. El veig tocar en una caïra de cuina i vam dir que això era una cosa que no podia ser. Entonces pensarem en donar-li una banqueta de piano, ja que nosaltres fabriquem banquetes per a piano. I així sona l'emoció d'estrenar una banqueta d'estudi graduable de vellut negre com les que utilitzen els professionals arreu del món. Elegant, chula, Tu te pots regular para que estigues més còmodo. Increïble la quantitat de gent que diu «Ai, este xiquet m'ha causat, no sé, emoció». I diuen «Jo li he de donar alguna cosa». I és increïble perquè m'han arribat com 75 pianos de moltíssima gent, a part d'altres instruments que no sé tocar, però mira, m'alegra que la gent sigui aixina de solidària. I realment no és que me preocupe que jo no tinga un piano, a part de que no tinga una casa, me preocupa que hi ha gent que ho ha passat pitjor. I calia estrenar-la avui amb unes peces per als nous amics d'Algemesí i per a vostès. Por todo lo alto, amb una banqueta i un teclat, que és el que volia des de fa molt de temps. Se nota la diferència i molt més content. I tant d'alegria com d'abraços, cada gram suma en esta reconstrucció.